Buen día. Venga aquí. Ya. ¿Dónde el último? Cambia la pelota. ¿Sí o qué? Està parlant amb el volant del coratge en la premsa. Et veig en problemes, tio. Creo que te encima las barmenas, no. Las barmenas igual por si Sombra. la verdadera. Porque la mujer aquí no arrancamos nada. Vale, yo no me lo saco a ver. Cerimònia de lliurament de premis a l'Open Sabadell Atlàntic Barcelona 2008 ens acompanya l'Altesa Reial, la infanta Cristina, acompanyada de l'excel·lentíssim senyor Don Iñaki Urdangarín, duc de Palma, el molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, José Montilla, l'excel·lentíssim alcalde de Barcelona, Jordi Hereu, don Javier Godó, conde de Godó, don Pedro Muñoz, president de la Reial Federació Espanyola de Tenis, don Josep Oliu, president del Banc de Sabadell, don Juan María Tintoré, president del Reial Club Tenis Barcelona i sexta cambra director de l'Open Sabadell Atlàntic Barcelona 2008. En primer lloc, Josep Oliu, president del Banc de Sabadell, fa entrega del trofeig de finalista a David Ferrer. Juan María Tintoré, president del Real Tenis Barcelona, fa entrega a David Ferrer del trofeig de finalista del torneig. Don Javier Godó, conde de Godó, acompanyat de Altesa Reial, la infanta Cristina, fa entrega del trofeig Conde de Godó a Rafael Nadal.
dire, El Josep Oliu, president del Banc de Sabadell, fa entrega del trofeig de campió de l'Open Sabadell Atlàntic Barcelona 2008 a Rafael Nadal. Pedro Muñoz, president de la Real Federació Espanyola de Tenis, fa entrega del trofeig que acredita Rafael Nadal com a campió dels internacionals d'Espanya. Dels dos finalistes, comencem per David Ferrer. Bueno, en primer lloc volia felicitar el Rafa perquè ha fet història. Com no, el seu grup tècnic, Toni i Rafael Mimó, que ha fet un excel·lent treball. Després, agrair a tot el públic tot l'apoyo de aquesta setmana, ¿no? Per mi és un plaer poder jugar al Godó, poder jugar a la final, ¿no? Com jo he dit abans, des de 7 anys que porto venint aquí dels meus pares, ¿no? I bueno, és un orgull per a mi que com a professional vaig a poder fer una final aquí en Barcelona.